Benvolgudes i benvolguts visitants. Sou davant de gran part dels edificis del complex Mauri de la Pobla de Segur. Ramon Mauri i Arnalot va ser un famós escultor nascut l'any 1851 a la Pobla. Després d'estudiar a Barcelona a l'Escola Especial de Mestres d'Obres i d'entrar en contacte amb grans figures del corrent modernista, marxà a Madrid on aconseguí fer una gran fortuna construint i col·laborant en edificis tan importants com el Banc d'Espanya, el Palau de Cristall del Retiro o el Banc de Bilbao, entre d'altres. Ric i famós, torna a la Pobla. Primer es va construir una imponent mansió romàntica al mig del poble per tot seguit comprar una enorme hisenda on construir, entre d'altres, el seu palauet i un molí d'oli que va acabar l'any 1907. Envoltada d'esplendorosos jardins, trobem la casa familiar de 3 pisos, planejada per ell mateix. Té aspecte de castell i és un exemple de l'arquitectura històrica en què es barregen elements medievals i elements del modernisme. De l'art romànic empren els elements com les obertures en arc de mig punt, les torres prismàtiques amb finestres geminades, els arquets cecs o les franges llombardes. Del modernisme n'agafà el gust per l'artesania, els motius inspirats en la natura i la barreja d'elements constructius i decoratius, carreus, maons, pedres de riu, còdols, formigó, mosaic i ferro forjat. Hi ha també dissenys de mosaics hidràulics de Lluís Domènech Montaner. Actualment, Casa Mauri és la seu de l'Ajuntament de la Pobla de Segur. Al costat de la casa hi trobem l'antic garatge i el molí d'oli de Sant Josep, que avui dia és un centre cultural. El molí segueix l'estètica de la casa, però de forma més austera, sense mosaics ni còdols. Sobre la porta d'entrada en destaca l'escultura de Sant Josep i el Nen Jesús, obra del famós escultor Josep Llimona. Si en voleu saber més, us recomanem realitzar la visita guiada que ofereix l'oficina de turisme. Deixeu-vos emportar per aquest vell racó entranyable del nostre poble. Moltes gràcies per la vostra visita.